els Mossos d'Esquadra de la comarca de la Garrotxa han rebut l'avís d'un accident laboral en una empresa de productes càrnics del Pla de Beguda. Els fets han passat poc abans de la 1 de la matinada a l'empresa Grafaxa, greixos i farines de la carn, del grup Sisfaer. Quan els Mossos han arribat al lloc han constatat, per causes que encara es desconeixen i s'investiguen, l'explosió d'una caldera de vapor d'unes 10 tones que ha afectat a 5 treballadors que l'estaven reparant. A causa de la forta explosió s'ha produït la mort immediata d'un dels treballadors. La víctima és Francisco Javier M.M. de 41 anys, de nacionalitat espanyola i veí d'Olot. L'explosió ha deixat un ferit crític i un ferit greu que han estat traslladats a l'Hospital Josep Trueta de Girona. Els altres dos treballadors han resultat il·lesos. L'empresa presenta danys al sostre d'uralita i a una porta. L'explosió no ha provocat cap incendi. A l'accident s'han desplaçat 5 dotacions de la Policia de la Generalitat Mossos d'Esquadra, 7 dotacions dels Bombers de la Generalitat i 2 del Sistema d'Emergències Mèdiques, SEM. Els Mossos han posat els fets en coneixement del jutjat d'instrucció en funcions de Guàrdia de la Garrotxa i del Departament de Treball, d'acord amb els procediments habituals en accidents laborals amb víctimes mortals.